En relació amb aquestes preguntes que tenim aquí, que són les que vam acordar amb Lluís i jo quan preparàvem la sessió, i a mi m'interessava sobretot el tema dels límits que té la negociació com a eina. Però ara s'ha apuntat una cosa que per mi és molt important. Van haver processos de negociació per descomptat, però va haver gestió relacional amb sentit ampli. Quan has parlat del tema del Massaguer, aquí hi havia gestió de relacions professionals, gestió de confiança, és a dir, no tot és negociació, perquè en un projecte com aquest, si ho refies tot al procés de negociació, quedes bloquejat, finalment. No? Sí, sí, no. Les relacions personals i la confiança personal és fonamental. De fet, no teníem tanta relació d'aquesta, diguem-ne, personal amb Economia i Finances, i Economia i Finances va sotmetre durant 2 anys, com us deia abans, a una prova. Va dir, bueno, anem a veure si aquests senyors són capaços de gestionar això, són capaços de controlar el resultat. A veure si m'estan explicant que faran un acord que significarà 93 milions d'euros i resulta que al final seran 180 i ho tindran descontrolat i no saben el que passarà i tal. I el primer que han de fer és controlar les xifres i controlar les plantilles, no? I es van sotmetre a aquesta. Nosaltres vam acceptar el repte, no? Vam dir, val, d'acord, vinga, va, anem a fer això. També us diré una cosa que crec que ho he dit abans. L'encàrrec no estava clar. Sí, també l'altre dia ho parlàvem, no? Nosaltres vam rebre un encàrrec de desenvolupar aquest model de DPO, de carrera professional i tal? No. Va ser la nostra iniciativa. A veure, no es donava de bofetades, no tenia una oposició, no teníem un acord de mesa general que digués i no es desenvoluparà cap acord de mesa, no teníem res d'això. Però nosaltres vam veure que era una, bueno, que tenien l'obligació de fer-ho i que era una necessitat innovar el sistema retributiu dels professionals de l'Institut Català de la Salut. La gent estava demanant alguna cosa en aquest sentit. O sigui, teníem una hiperinflació, per exemple, de llocs de cap de secció. Què passava? Que en funció de les piràmides d'edat i en funció de l'especialitat, tu guanyaves, feies el MIR, després guanyaves una plaça d'adjunt, o no la guanyava, estaves d'interí, després traien la plaça, no hi havia una gran pressió per treure les places, les convocatòries, perquè moltes vegades al cap de servei ja li anava bé, li era igual que la gent fos interina o no, els mateixos interinos moltes vegades no tenien pressa perquè dèiem ja m'està bé així d'aquesta manera, si em treuen la plaça igual resulta que la perdo, resulta que la guanyo però m'envien a Tarragona, m'envien a un altre lloc, ja visc aquí. Bueno, la situació era una mica anodina en aquest sentit, faltava una mica sacsejar l'organització i fer una... Però bueno, passaves adjunt al final i a partir quan eres adjunt, que tenies 30 i pico d'anys, doncs deies, bueno, i ara què? I l'única alternativa que tenies era la carrera de gestió. Optar una plaça de cap de secció, una plaça de cap de servei, i aquí s'havia acabat la carrera. I hi havia molts professionals, i hi ha molts professionals al sector que volen fer carrera professional, però no necessàriament jeràrquica. Aquí podíem entrar en una discussió que ja no tinc la resposta. Us puc dir que, per exemple, la carrera professional al clínic, per guanyar una plaça de cap de secció tenies 3 requisits, bàsicament. Havies de parlar perfectament anglès, havies de tenir el doctorat i havies de ser consultor. Consultor era el tercer nivell de carrera professional. I si no eres consultor, no podies optar una plaça de cap de secció. Nosaltres a l'ICS no vam entrar en això, no vam posar límits. Vam pensar que a lo millor a una persona li pot agradar molt la gestió i pot agradar-li encara que sigui hematòleg i pot decidir fer carrera de gestió i ser cap de secció i cap de servei, o pot tenir una persona que li agrada molt la hematologia, que vol un reconeixement, que vol passar a sènior, a consultor sènior, no sé què i tal, això significa un increment retributiu que pot acabar cobrant el mateix més o menys que el cap de secció, però no ha de fer feines de comandament, no ha d'abandonar la seva professió, no sé si m'explico. Tu ets hematòleg i dius, jo vull fer hematologia i vull promocionar i promoure les meves ambicions de no sé què i vull fer docència, investigació, recerca, de tot. Però no m'interessa ser cap de secció, no m'interessa deixar de fer hematologia per passar a fer de jefe. Així m'explico. Jo no ho tinc clar, no sé quina és la resposta. Us explico 2 models, el model de l'ICS. No hi ha un requisit mínim de carrera professional per optar una plaça de cap. Al clínic hi ha un requisit mínim per optar una plaça de cap, que si no has passat al tercer nivell no pots optar una plaça de... La casuística, jo us diria que he vist una mica de tot. He vist casos de gent que han arribat a una... I dius, hòstia, aquest senyor cap de secció i no ha publicat mai res i no ha fet un punyetero projecte d'investigació,
A mi se'm queda una mica coix aquest senyor, encara que segurament mana molt bé, però no té prestigi professional davant dels companys. No sé si m'explico. I altres casos dius, bueno, pues aquest senyor, escolti, mira, és igual, no té cap prestigi des del punt de vista de la seva professió, té poc prestigi, ha publicat alguna cosa i no sé què tal, però este és un jefe, té un lideratge natural, unes capacitats de no sé què, que la gent, el tio treu la flauta, no?, i tothom darrere d'ell, no?, com el Hamelin, no? No sé quin és el model correcte, us ho dic de veritat, eh? Què m'has preguntat, que ja no... No, no, a veure, la importància de... Gestió relacional no vol dir negociació, vol dir negociació, construcció de vincles de confiança, manteniment relacional constant. Sí. La segona pregunta, la lògica d'organigrama que hem dit l'altre dia, com a forma de regular les relacions, és insuficient en el que és. O sigui, és clar que, a veure, jo m'he anat apuntant tots els stakeholders que has citat. Hi havia alguns interns, vale? Estava el propi conseller Rius, la secretaria general del teu departament, vale? Els sindicats del departament, vale? La direcció general de l'atenció primària, la direcció general d'hospitals. Bueno, sector concertat, cadascú amb els seus interessos i les seves expectatives, fora de la vostra autoritat. Departament d'Economia i Finances, amb la seva estratègia i la seva funció del Consell Executiu de la Generalitat. La Direcció General de la Funció Pública, tres quarts del mateix. És a dir, a veure, aquí mantenir vincles amb tots aquests actors és fonamental, perquè quan arriba el cas tu podies agafar el telèfon, ara ho poso molt casolanet, i tenir algú que sap qui ets. Sí, sí. Et posa el telèfon i tu li poses, escolta, vull prendre un cafè amb tu, que et vull parlar d'un tema de carrera professional. Home, jo crec que dues coses. Una, que teníem un bon producte. Jo sincerament estic orgullós i crec que, bueno, dintre de tot, nosaltres quan dissenyàvem tot això, jo deia, home, si això funciona, si dura 10 anys, ja ho hem fet bé. I si els objectius que s'han plantejat aconseguim alguna cosa, doncs pues, bé, no? Home, han passat 13 anys i està funcionant i, a veure, jo crec que molt correctament s'està plantejant una revisió, s'estan plantejant algunes coses, però el producte era bo. Per tant, no anaves allà a dir, som molt amics, t'explico no sé què, mira... No, no, hosti, vam dedicar moltes hores i molt de temps a explicar perquè consideràvem que això s'havia de fer i vam buscar molts aliats. O sigui, a veure, nosaltres teníem molt clar que líders d'opinió del sistema, en paral·lel, després de les reunions aquelles de Montbrió, després de les sessions de focus groups que van fer amb Arthur Andersen, o ara llavors encara es deien Arthur Andersen, i unes sessions que van fer a Mesade i tal, a veure, això estava fent xup-xup. No era una cosa que el Fornier s'havia inventat i no sé què tal. O sigui, hi havia molts grups d'opinió que aquests es trobaven pues, en un sopar al conseller, en un dinar no sé quantos, l'altre era cosí de no sé què, perquè clar, aquí som un país petit, no? I tothom s'explica les coses i no sé què tal. I jo crec que van generar una certa, no sé, una certa inèrcia, una certa marea, una certa estat d'opinió en favor, diguem-ne, d'aquest projecte. O sigui, teníem un projecte que valia la pena. Vam explicar-ho bé, van veure que era el moment de fer-ho i jo crec que van gestionar relativament bé, ja també vam tenir alguns fracassos, però van gestionar relativament bé aquesta, diguem-ne, no sé com li dius tu, relacional, van fer-ho bé, d'una manera intuïtiva, jo no havia estudiat res d'això, però sabíem que era necessari i que havien de fer-ho. Tenir un bon producte per descomptat, perquè si el cas de negociar no s'aguanta, molta gent et dirà que és molt simpàtic, però entre la xapofilla, i aliats. Jo interpel·lo a l'experiència que hi ha professionals de diversos departaments de la Generalitat. Jo crec que més sabia del que ens passa, és que bons productes queden morts per manca d'aliats. No sabem com arribar els suports, el recolzament que tu necessites al desmanx, o no gestionar bé les relacions, que no a l'inrevés, de tenir productes deficients que no tiren perquè el producte és dolent. A mi em dona la sensació més que el motiu pel qual molts productes, projectes de canvi, de millora, no acaben de tirar endavant, ve més per la mancança relacional que per la qualitat intrínseca dels projectes. Bé, també et diria una cosa, si em permets, diria també que hi havia moments que deies, hosti, val la pena tot això? També alguna vegada et deies, hòstia, estem aquí texant les banyes, aquí estem trencant les banyes
per tirar això endavant i quan veies certes resistències i tal, deies, escolta'm, jo crec que va haver-hi una dosi d'inconsciència també, no? No va dir valentia, no, jo diria inconsciència, o sigui, ja, hòstia, hem llençat aquesta piscina i no sabíem molt bé l'aigua que hi havia, no? I si el tema funcionaria o no. I de fet van ser molt prudents, perquè hi ha gent que escriu coses, no?, de temes de companys que jo vaig conèixer després a l'Ajuntament de Barcelona, que parlaven, no? I aquí sembla que hi ha algú de la Diputació també, no? No hi ha ningú de la Diputació, he vist la llista, no? Pues, sembla també que la Diputació havia fet alguna cosa i tal, no? I Jiménez Asensio, no?, que Rafa Jiménez Asensio, que era el director de la Seguretat Jurídica i és consultor i es dedica als temes aquests i tal, no? Quan ell parla dels models de carrera, mira que jo alguna vegada l'he trucat i li he dit, Rafa, parla del model de l'ICS també alguna vegada i tal. No hi ha manera, ho sabem la gent de l'ICS i quatre més. No hem fet... clar, amb totes aquestes dificultats de que si el signaven, no van fer una gran campanya d'explicació. Jo estic segur que molts dels que esteuen aquí, que no... Del Departament de Salut em sembla que hi ha un parell de persones. Departament de Salut, hi ha algú? Tu sabies alguna cosa d'això? Perdona, que et fes la pregunta. No tenies ni idea. És un gran desconegut. I escolta'm, hi ha milers de persones que estan en aquest model, que és, jo crec, innovador, que jo crec que és positiu, que ha funcionat. A veure, podem fer la crítica també. Jo, per exemple, una de les coses, i consta l'acord, el document, i escolti'm, i això, el que és molt important, que hem de fer l'avaluació. Hem de fer l'avaluació del model per veure si els objectius que s'han plantejat s'han aconseguit o no. És més, quan el primer acord, carrera professional tenen el personal facultatiu, els metges i el personal d'infermeria, i DPO no tenen més que els metges. Els sindicats, alguns dels que no van signar, és que volien la resta de col·lectius, el personal d'administració, el personal auxiliar d'infermeria, etcètera, etcètera. Jo em vaig negar, vaig dir, no, anem a fer això. Si això funciona, farem l'avaluació i després ja veurem. Ja no hi era i vam fer-ho bé i no ho dic en to de crítica. Però el 2006, quan es va ampliar això a la resta de col·lectius, que no dic que estigui malament, però jo trobo a faltar l'avaluació. Jo trobo a faltar dir, escolti'm, hem avaluat això? Hem mirat a veure si realment els objectius que volíem els hem aconseguit? Jo diria intuïtivament que una bona part sí. Però no ho sé. I jo crec que aquesta avaluació era imprescindible, s'havia d'haver fet i s'havien d'explicar els resultats. I seria absolutament innovador, jo crec, a la funció pública, com a mínim, a Catalunya i a Espanya, un model absolutament innovador. I tu estàs al Departament de Salut i no sabies ni sabies què havia això. Bueno, però... Bueno, però no sé, algú de vosaltres s'havia sentit parlar del model de carrera professional i sabíeu que l'ICS té una direcció per objectius que afecta a molts professionals i que té una carrera professional que és exemplar, que l'han copiat, això que us he explicat. Jo crec que hi ha molta gent que no ho sap, però insisteixo, gent que escriu sobre això, que parla de models de carrera i tal, i resulta que parlen d'experiències de, no sé, amb tot el carinyo, una experiència, no sé què, de la Diputació de Barcelona, una experiència, no sé què, el tal, dius, ja, però, escolti, una experiència com aquesta, 40.000 persones amb carrera professional i amb DPO i amb tal. Ja està, i és el que... I jo prefereixo això, jo sempre he estat una persona més de fer i després explicar, no?, de fer i fer les coses i tal, no? M'explico? Els objectius que s'havien marcat, també ho dic, perquè això s'escapa molt, els objectius de l'ICS no van ser perquè sí, era donar satisfacció a l'expectativa dels professionals, etcètera, etcètera, però els 5 ítems que es valoren en la carrera professional, ho dic perquè jo crec que és important, és primer l'activitat que fa la persona. Si tu no fas activitat, difícilment, si jo què sé, si has de fer 323 apendicectomies i fas 14, no avançaràs en la carrera professional. Per tant, l'activitat, que t'és pactada i que t'és marcada. Has de fer formació. T'has de formar i has de rebre i has d'estar actualitzat i has de fer tal. Has de fer docència. A veure, els nostres hospitals, en principi, són hospitals universitaris. I hem de... Has de fer docència i has de formar la gent. Has de fer investigació, és molt important. L'ICS és la institució... Bueno, no vull tirar-me farols ara, però fa uns anys era la institució que més investigava de tot Espanya. Si sumaves els productes d'investigació de Bellvitge i de Vall d'Hebron, el següent a molta... Bueno, després venia el Clínic, també, que també investiga molt, però, bueno, la producció científica, la producció d'investigació, els articles, això de conèixer com funciona això, els articles citats, l'IRR, totes aquestes històries, és molt... Era factor d'impacte, i totes aquestes històries és brutal.
I després una cosa una mica metafísica, si em permeteu, que és el compromís amb l'organització. Jo em vaig carregar el complement de dedicació exclusiva. La dedicació exclusiva? A mi m'és igual. Jo me'l vaig carregar, l'hem tornat a posar, eh? No, i no ho critico tampoc, eh? Jo me'l vaig carregar, vaig dir no, complement de dedicació exclusiva no. Per què? Perquè jo tinc un altre instrument, compromís amb l'organització. Vostè està compromès? Vostè és dels que a les dues, a les tres, a l'hora que vostè li toqui, se li cau el bisturí o se li cau el fonen, no sé què, se'n va corrent perquè se'n va fer privada? O vostè és una persona que si a la tarda s'ha de quedar per fer un protocol de no sé què, de com s'ha d'abordar el problema de no sé quantos, vostè es queda i fa el protocol? A mi no m'importa que la gent després faci privada, si compleix i té compromís amb l'X. A mi no m'importa que la gent, com deia el doctor Benarró, que es va morir fa un parell de setmanes, deia jo em guanyo les en castellà, yo me gano las lentejas en el clínico y el choricito, la morcilla y tal lo pongo después en la privada, ¿no? Bueno, ¿por qué no? Yo en aquest sentit no soc radical. Ara, el nivell d'exigència, si vostè està a l'ICS, si vostè vol fer carrera i vol cobrar la DPO, vostè ha d'estar compromès amb l'organització i ha de fer el que l'organització li demana. Clar, la potència que ha tingut aquest instrument, quan tu li has explicat a la gent per fer les DPOs, què has de fer? És a dir, què volem del seu servei? Què volem de la seva unitat? Volem que vostè faci això. Volem que l'ICS vagi per aquesta línia. Aquest és el pla estratègic de l'ICS. I la gent ha de fer el que diu el pla estratègic, si no, no cobra. Ho estic explicant d'una manera molt radical, eh? No, eh? Però, clar, la palanca de gestió que ha significat per l'ICS durant aquests anys la carrera professional de DPO és brutal. M'explico o no? Una palanca de canvi, una palanca de dir cap a on anem, cap a on volem anar. No, escolti, jo no, aquesta activitat, no, mira, això no és estratègic per l'ICS, el que és estratègic per l'ICS és això. Què és interessant? No sé, m'invento, trasplantaments o primària? Una de les preguntes, ara us faig una pregunta, a veure, qui ha de cobrar més, un adjunt d'un hospital o un metge d'atenció primària d'un centre d'atenció primària també en categoria d'adjunt? Bueno, vinga, va. Depèn. A veure, en general, o sigui, qui ha de cobrar més? Un traumatòleg o un hematòleg o un, jo què sé, un nefròleg de Vall d'Hebron o un metge d'atenció primària, d'un centre d'atenció primària de la Mina o de la Verneda? Tant especialistes l'un com l'altre. La mateixa especialitat, tant especialista és el metge especialista en medicina familiar i comunitària que el nefròleg. Un metge de família pot tenir molt més problemes que un hematòleg que està allà, fa el seu feinet i ja està. Un metge de família pot haver de... Dit ara, esteu fent el plantejament des del punt de vista de la dificultat del facultatiu i tal. Des del punt de vista de l'ICS, que és el que hem de mirar, no? De cara a l'usuari, de cara al senyor, al ciutadà, què és més rellevant? Tenir un bon metge d'atenció primària o un bon nefròleg? És el que paga tots els cops. Què és més important, ser el número 1 del món en trasplantaments o tenir el número 1, el sistema millor del món en atenció primària? Ja, però... I com es trasllada això al model retributiu? No, que pel fet d'haver de prosperar en la carrera professional haguessin d'anar a llocs de gestió quan en realitat alguns metges podien tenir càrrecs molt vocacionals i ser molt bons i molt productius en la seva especialitat. Vull dir que, en fi, que ho trobo una gran idea, que llàstima que no hi ha un pla bo. Bé, però la finalitat d'això és demostrar que per dur a terme aquest pla va haver de fer relacions, no? Perquè era un pla... No, ara hem anat cap a la política retributiva. Perdoni, és un tema importantíssim, eh? Perquè aquí poderoso caballero... Perdó, poderoso caballero... Bueno, no. No, és important també. Era un cas que a mi m'interessava per veure aquests dubtes o aquestes qüestions genèriques i conceptuals que ens plantejàvem fins a quin punt estan presents en el dia a dia, no? Molt macro, la majoria de comandaments públics no
gestionan un proyecto, 90 millones. 93 millones de euros. No, ahora, un proyecto de 93 millones de euros, pero bueno, el mateix motivo es muy gráfico, ¿no? De otra manera, también contesto una mica la seva pregunta. Es molta pasta, pero no es tanta pasta por lo que es el presupuesto del ICS. Pero ahora no recuerdo, no tengo la cifra de lo que era el capítulo, ¿sabeu? No, porque es que arriba yo una mica, bueno, claro, es a Paralix, no es la administración, tot i que té coses com la administración, per exemple, el fet de que els interins quedin fora i tal i desconeglo del personal estatutari, però això no té res a veure amb el seu idea projecte, que en realitat segurament es va estalviar, no es va estalviar diners, bueno, no. Potser es va estalviar diners perquè tenia un munt de caps de servei frustrats de la vida, ¿vale? I en canvi després ha aconseguit qualitat en els professionals, diguéssim, que hi havia, els ha tret el suc també, és clar, però li donen prestigi perquè dedica la seva energia professional a l'organització. No, diguéssim, clar que l'ICS té diners, però s'ha invertit diferent i segurament n'hi ha guanyat i estalviat i ha guanyat qualitat, penso, per lo que explica. D'això m'he dit. Jo crec que a la llarga sí. Però si ha dit que tenia un munt de caps de servei, perquè quan la gent volia prosperar, doncs me faig cap, bueno, cap de servei, però és que estava ja avorrit signant factures i papers. El creixement de la massa salarial va, o sigui, la massa salarial va créixer, que és 93 milions d'euros, però també hi havia uns projectes, per exemple, no sé si això hauríem de parar la màquina. En un moment donat algú es va equivocar i quan van fer la reforma a l'atenció primària van decidir contractar 300 i escaig auxiliars d'infermeria per donar suport a una atenció primària especialitzada, serveis de radiologia, l'atenció primària, odontologies, etcètera. I després van veure, algú va veure això anteriors de fa anys, que aquestes 300 i escaig auxiliars d'infermeria no feien falta. I un dels compromisos que hi havia al document també és que aquestes 300 auxiliars d'infermeria congelaríem les places, les amortitzaríem, les aniríem reubicant a les vacants que s'anessin produint als hospitals per guanyar. Clar, i els sindicats no haguessin signat això si no fos en aquest entorn. Després es va aplicar d'una manera així, es va fer, no es va fer, no sé què, no sé quantos, però van generar estalvis també de coses d'aquestes. Això està al document, podeu buscar el document, està publicat al Diari Oficial de la Generalitat i podeu buscar els compromisos de com aquestes 300 auxiliars d'infermeria s'havien de reubicar dintre del sistema i havia de significar estalvi. Sí, sí, jo no he dit que... No, però intento... Bueno, gràcies. Jo volia fer una pregunta i una mica, no sé, jo la professionalitat de qualsevol funcionari públic, ja sé que és personal estatutari, la pressuposo, i dels facultatius de l'ICS també la pressuposo, tant a l'atenció primària com a un hospital, i com en soc usuària per convicció, dono fe que és així. No vincularia mai, i igual estic dient una bestiesa perquè jo desconec aquest projecte que vostè presenta, la retribució a la professionalitat, sinó a les càrregues de feina. Clar, evidentment, com a organització i com a política de recursos humans, un ha de saber què vol. Però això, a mi com a mínim em queda molt lluny, però una política retributiva no es pot vincular, entenc jo modestament, a la professionalitat. La professionalitat se pressuposa. Sí, sí, sí. Però jo li volia fer una pregunta. Vostè, quan ha explicat tot això, parla de processos relacionals, parla de negociació sindical, d'interlocució sindical. I jo és una qüestió que, per les tasques que desenvolupo dia d'avui al Departament de Justícia, moltes vegades em pregunto, quan s'ha d'introduir o és convenient introduir els sindicats? Primer deixem que faci xup-xup i després parlem amb els sindicats. Fem servir els sindicats, perquè a veure, els sindicats fem servir en... ben entès, deixem a veure en un projecte, això és un projecte molt gran, igual no ens serveix d'exemple, però en coses més petites, jo sempre, bueno, jo, la gent que treballem a justícia, moltes vegades jo em plantejo el dubte, ho deixem caure en una mesa, ho treballem abans, perquè clar, participació ciutadana avui en dia tot fa xup-xup a la participació ciutadana. I els sindicats sembla que ja són organitzacions que no caben d'encaixar en tot aquest sistema de participació ciutadana. Fem enquestes a tots els treballadors i després ho comentem en els sindicats.
¿Sap qué vull dir? Sí, sí, t'entenc. Yo no lo pregunto porque... Fórmules mágicas no te las donaré, de Vanguardia te dono fórmules mágicas. Pero bueno, la seva opinión es valuosa. Porque no, cada caso es un... No me atrevería. Nosotros aquí, ¿qué vamos a hacer? Nosotros aquí, cuando nos vamos a sentar en el sindicato, teníamos el modelo diseñado. Y teníamos el modelo diseñado porque nosotros, ahora el sindicato, es verdad que legalmente representan a las plantillas. Pero nosotros vamos a ver que había mucha gente que se interesaba mucho, líderes de opinión, los metges más reconeguts, el personal que más... que aquests no se consideraban, torno a ir a la máquina, representados por los sindicatos. Y nosotros volíamos un sistema molt per personal médico, per personal facultativo y per personal de enfermería. Y la verdad es que el sindicato de metges y el sindicato de enfermería es van pujar, diguem-ne, ahora, y es más, sense la seva participación no haguessin fet. O sigui, de fet, una part dels diners, quan jo me'n vaig de vacances uns dies a l'agost, i jo me'n vaig no tinc més que 13.000 milions. I quan torno de vacances són els sindicats els que han aconseguit els 3.000 milions que a mi em faltaven. Ho dic així. Van demanar parlar amb el president de la Generalitat, es va rebre el seu despatx, li van explicar la moguda, li van explicar el que hi havia, y a mí me van trucar y me van dir: Luis, ya tenemos 3.000 millones. El día 4 de agosto me van trucar por teléfono y me van dir: s'ha rebut el presidente de la Generalitat y se han donat els 3.000 millones que faltan. Ahora también, fuera de la máquina, només se van descuidar un detalle, que no le van dir res al conseller d'Economia. Pero yo no me imaginaba que no le haguessin dit al conseller d'Economia que teníamos los 3.000 millones que nos faltaban. Y la tarde que van signar, eso no sabría decir, OMS, Francesc OMS. La tarde que van signar, la tarde del 29 van signar a las 3 del matí, una cosa així. Estas cosas no las puedo firmar mai a las 8 o las no, las he de firmar. El conseller OMS y la Alicia Granados van penjar el teléfono. Y van signar, y yo creo que, yo juraría, ahora no me recuerdo bien, pero yo diría que cuando van signar una cosa de esta envergadura, no había ningú de Economía y Finanzas a la mesa. Juraría. Pues sí que aquí te, o sea, vas, te llances a la piscina y dices, bueno, pues tira, y si vos después ho paras, pues jugaban el sesamen inmediato y jugaban, claro, y un par de hostias seguramente abandonadas, pero... Cuando crees en un proyecto también a veces has de hacer cosas que... O sea, que también la gestión relacional aquesta también muchas veces implica un... Escolta'm, yo tiro y... Eso... No sé si... supera lo que pot admetre la gravació. Una cosa es identificar tots els actors o agents implicats o que tu creus que poden estar implicats en aquí. Una altra cosa és quan els fas intervenir i de quina manera tu els hi obres la participació. Perquè aquí els models estàndards de ens reunirem tots plegats i parlarem tots plegats és anar directes al desastre, vas directe al barranc, eh? O sigui que aquí hi ha una estratègia de gestió dels stakeholders que comença per dir, a veure, jo de tota aquesta llista sé el que pensen sobre aquest projecte, i si no has de començar simplement a buscar informació. Tu l'altre dia preparant això em vas dir una cosa molt interessant, perquè jo m'anava apuntant ja sindicats i ara em diu no, però sindicats la S final és molt important. És a dir, el que pensava Comissions Obreres no tenia res a veure amb el que passava a la CATAC, no tenia res a veure amb el que passava al Sindicat de Metges, ni al DIF. O sigui, eren 6 organitzacions amb 6 expectatives diferents i que allò no quadrava ni per casualitat. Llavors, aquí comença la gestió, no? I de vegades és encaje de bolillos, no? És artesania fina fer això, no? ¿Qué más? ¿Más preguntas, va? Pero contesten lo de la retribución. ¿El qué? La sesión no es de política retributiva. Pero contesto. A ver, es que yo no vincularía que esta profesionalización amb la retribución. No, yo estoy de acuerdo que no. A ver, lo que pasa es que al final, por ejemplo, te explico. Yo ves fue un sistema de DPO por toda la estructura de comandamiento de TMB, tradicional, direcció per objectius, entrevista a començament d'any, objectius, revisió als 6 mesos, al final de no sé què, avaluació, no hi havia un duro. No hi havia un duro. I jo m'ho creia i vaig dir, no posaré diners. I vaig pensar que si posava diners en aquell moment allà em carregaria el sistema.
no m'has posat un duro, que és una mica el que tu estàs dient. A TMB vas decidir no fer-ho. Què li donàvem a la gent? Pues, al final de l'entrevista d'avaluació i en funció de l'evolució de la persona, expectatives de promoció interna, formació, cursos de no sé què, a vegades una persona una reubicació dintre de canvi de departament per adaptar-se millor a la seva il·lusió, a la seva expectativa, a el que volia. El model de DPO de TMB, si no l'han canviat ara, el que vaig muntar l'any 2004, no implicava cap millora salarial. No hi havia diners darrere la DPO. Per tant, estic molt d'acord amb el que estàs dient. El que passa és que aquí també és veritat, una mica en la línia de la pregunta de la companya, de si va costar diners o no. Penseu una cosa, quan tothom en aquells anys estava fent increments del no sé què percent, increments salarials de no sé quantos, nosaltres no vam fer... O sigui, les retribucions bàsiques, ni el salari, ni el complement específic, ni el complement de destí, res d'això va tenir ni un euro d'increment. Ho vam posar tot en la carrera i en la DPO. No sé si és bo o dolent, però vam fer, el que vam fer és ampliar la forquilla. O sigui, la retribució d'entrada la vam mantenir la mateixa. Segurament es podíem haver gastat els mateixos diners per fer un increment de retribucions lineals, d'incrementar el complement específic, el complement de destinació, el salari, bueno, el salari va ser, sabeu que no, però es podíem haver gastat els diners en altres coses. Jo crec que és important, i tornem a la política retributiva, ho sento, no? El que és important és saber què vols pagar, què vols fer en la teva organització i com utilitzes el sistema retributiu per aconseguir això. Al Clínic, per exemple, què vaig fer? Tenien problemes de determinades cobertures i van posar diners en les guàrdies, perquè no trobaven ningú per fer les guàrdies. La gent no volia fer guàrdies. Estan ben pagats, en un nivell retributiu que està bé. Doncs vaig dir, escolta'm, aquí no hi ha diners per això. Guàrdies i DPO de caps de secció i caps de servei. També el vaig posar al Clínic. Al final ja em repetia tant que vaig dexar-ho, perquè al final intentava fer una mica de repàs de lo que he fet en els diferents jocs que he explicat abans en Lluís. I al final t'acabes repetint una mica, no? Bé, més preguntes. Per això dic que no va costar tants diners. Perquè en aquella època, per exemple, a veure, ho dic, no sé si hi ha algú d'ensenyament aquí, pocs anys abans l'ensenyament havia assignat el tema dels sexenis. Jo el que volia era fugir del model de sexenis. Jo estava a la mesa, jo estava, era subdirector general de Funció Pública de Relacions Laborals, no sé què, una cosa d'aquestes, i jo estava a la mesa aquella. I quan vam rebre la trucada dient signeu el tema dels sexenis, jo em volia morir. I per tant tenia molt clar que jo no volia els sexenis. Sí, a veure, ho dic perquè és molt important això i jo crec que aquí es van guanyar la confiança de la gent. Per això van fer la gestió relacional ben feta. Estava clar que era un model de la direcció de l'ICS. No era un model dels sindicats. Era un model nostre. Per això, com m'has preguntat, els sindicats van entrar, no dic al final, però quasi al final. I el nivell o la importància de les concessions que van fer en la negociació amb els sindicats va ser molt petit. Va ser molt petit. A veure, jo, per exemple, volia DPO i carrera per metges i infermeria i al final van fer DPO i carrera per metges i per infermeria no van fer més que carrera. Però vaig dir, bueno, ja vindrà. Però era un model de l'ICS, no dels sindicats. Era un model de gestió, un model per fer avançar l'ICS, un model per desenvolupar els nostres plans estratègics. I això és el que va convèncer a Economia i Finances, a Funció Pública, a la Conselleria... Crec jo, No, sincerament. Va, alguna pregunta més, si no canviem de tema, us explico una altra... No sé quina hora. Això ho deixo una mica més modestet, no? No sé, a veure... No sé de què voleu. Voleu que parem 5 minutets? Sí? I després vindrà la segona experiència? Truco estaria, clar, jo li he dit ah, tu et va sortir bé això perquè vas tenir diners i ara diu no, el TMB no tenia diners, clar, problema d'ara de les organitzacions no tenim diners, o sigui, com ho organitzes? Llavors, a mi se m'ha una... O sigui, el que vol la gent, els sindicats, els treballadors és tenir una estructura clara d'on aniré, on aniré a parar i tal, inventada des de la direcció, des d'on sigui, bueno, inventada, pensada, i que sigui clara i que ell tingui avantatges que no necessàriament haurien de ser econòmiques. Clar, quan això no existeix és quan hi ha més conflicte. Era una idea només, no sé si vostè que és el...
Jo crec que es poden fer coses sense diners, també. Per això, el dir-lo de TMB, que és una altra experiència seva, que vostè és un mago, perquè ja n'ha dit un altre també d'un altre lloc, sí, d'ensenyament i de funció pública, o sigui que... No, jo d'ensenyament no, jo estava allà, bueno. Hi havia un equip de negociació i jo era membre de l'equip d'aquest de negociació, però jo no vaig... No em sento responsable del tema dels sexenis. No? Bueno, perquè ho ha mencionat. No. Vull dir, jo, de cara a la... Perquè diu, si no tenim calés, com motivem a la gent, no? Perquè s'impliqui en l'organització i estigui contenta amb l'estructura i doni idea de si el que... Com deia, pues la, això... com deia la Núria Gispert quan era consellera de secretària general d'aquesta casa, ella sempre deia, escolta, aquí s'ha de venir motivat de casa. Sí, jo també ho dic, eh? El Departament de Justícia, sobretot. Bueno, faci'm la pausa, va. No, molt clarament, a veure, i això no és una frase meva, eh? El sistema retributiu de l'ICS intenta que et paguin per lo que eres, o sigui, la teva categoria professional, els teus estudis, lo que eres, per lo que haces i per com lo haces. És una frase... de, que al final va quallar, diguem-ne, aquesta història, i això ho deien els sindicats. Això és una frase que jo atribueixo al Patricio Martínez, que era el president del sindicat de metges en aquell moment. Bueno, Luis, al final és esto, ¿no? A mí que me paguen por lo que soy, por lo que hago y por cómo lo hago. Digo, sí, sí, perfecto, eso. Eso es. Sí, però la relació és complexa i no, per això jo apunto l'altra idea. O que estigui molt estigui vinculat. El treballador es fica aquesta estructura i diu, vull pencar molt, vull implicar-me molt i vull no sé què, vale, pues ja sé tal. No, vull pencar menys, cobrar menys... Jo aquí m'apuntaria el que deia la teva companya. La gent és tan professional en general que la gent, si tu li poses un projecte, li dones autonomia, li dius que és el millor del món, li dius que fa de puta mare i cuides una mica la gent, li dones els instruments per fer les coses, la gent penca sense necessitat de que li posis uns diners en allà. El que no significa que no s'hagin de posar els diners, però si ho fas més o menys així, la gent treballa per aquestes coses, eh? Treballa per considerar-se el millor en lo seu, per pensar que té autonomia, que té capacitat de decisió sobre el seu entorn, sobre el que fa, i un cert reconeixement de la seva organització de que ho està fent bé i que va... Sí, si em perdoneu, per mantenir una miqueta el tema d'avui, però també per fer propaganda de que el 17 de novembre el tema de la sessió d'aquestes converses és gestió de persones. O sigui que aquell dia parlarem de polítiques de recursos humans i a més és una perspectiva que entenem que pot ser interessant, no? Perquè la persona que vindrà aquí, el conferenciant, serà l'únic conferenciant de tot el cicle que no treballa a l'administració, sinó que ell treballa, és director de desenvolupament d'una empresa prou coneguda aquí, que es diu CaixaBank. O sigui que és un debat des del sector privat, vale? Sobre polítiques de recursos humans. No? Llavors us pregaria que aquestes qüestions les ajornàrem el dia 17 de novembre. Pel dia 17 de novembre, que el Josep Ramon Verdú... ens parlarà d'aquestes qüestions, també de les limitacions que es troben ells des del sector privat, des del punt de vista de política retributiva, etcètera, etcètera, no? Que pot ser un tema a recuperar. No? Us deia, voleu que parem 5 minuts abans de que el Lluís ens expliqui una segona experiència que no és tan estratègica, no és tan espectacular com aquesta, ni tenia 93 milions al darrere, no? Sí? Voleu parar 5 minuts o seguim? Vosaltres maneu. A mi és igual, però és que fa un calor aquí, que jo estic suant com una... Es tracta que digueu, continuem o no continuem? Si voleu seguir, mira. Sí? Doncs pues vinga, endavant. Bueno, no sé, la veritat és que, com que no sabia com aniria això, si poseu una mica d'aire, sisplau, jo moriré aquí. Estic suant aquí com un... És un delicte de tortura, això, Aquest tema de justícia... Bueno, l'única cosa, ara us proposaré dos o tres temes, perquè no sé molt bé de què voleu parlar. El tema al final és no desviar-nos a les polítiques retributives, ja warning, ja he vist l'avís del Lluís, i tractarem dels temes relacionals, però ara us plantejaré dos o tres temes i mirem. L'única cosa que sí és que no parlaré de cap tema de justícia, perquè estem al Centre d'Estudis Jurídics, jo vaig estar uns quants anys aquí i va demanar el Lluís que sisplau temes de justícia, no? Però, bueno... Os propuso tres temas. Por ejemplo,
Un tema relativament divertit, que també estic orgullós, és un tema que jo vaig aconseguir negociar amb els sindicats, però bueno, no sé què és el que m'interessa, és el que es diu el non-stop del metro de Barcelona. Vam pensar que era una bona idea, quan jo estava al metro, seria l'any 99-2000, si no recordeu, que seria una bona idea alguns dies, bàsicament la nit de Sant Joan, la nit del 31 de desembre i la nit de la Mercè, que el metro de Barcelona obrís per la nit i donés servei les 24 hores non-stop, que es diu, al canvi d'una prima, com això es diu en francès, perquè la UITP, la Unió Internacional del Transport Públic, que és el lobby de les empreses de transport a Brussel·les, està molt dominada pels francesos, per la RTP, no? Per l'empresa, diguem-ne, el TMB equivalent de París, no? I és una prima que no en rebe jo, o sigui, a través d'una prima. Això és un tema que podem comentar si voleu i també com influeix la gent que va participar en aquesta història i per què el metro de Barcelona va començar a obrir 2-3 nits a l'any i què significava tot això i com va funcionar. Un altre tema que us volia explicar, que això tampoc no té un gran tema de diners però que és molt important, és el tema, per exemple, de la prevenció, el projecte de prevenció de riscos laborals del Clínic. Del Clínic vam tenir una crisi molt important amb un tema de prevenció de riscos laborals i explicar-vos una mica com va resoldre aquest tema i com jo crec que en aquest moment la gestió és modèlica, però no era precisament modèlica l'any 2007, i com li van donar la volta i les aliances que van fer. I un altre tema que us volia comentar, bueno, això és més similar al que hem parlat també, algun canvi en el conveni de metges, en el conveni del Clínic, la introducció d'un sistema de DPOs també en el Clínic de caps de servei. Són tres coses per... No voldria tant parlar dels projectes, sinó de les interrelacions, diguem-ne, d'aquestes coses. Us agrada algun tema més? Parlem del tema de TMB, per exemple, perquè veieu que això és una empresa pública, que també es poden fer coses i tal, o és més difícil fer coses en l'empresa pública i en el sector privat que en l'administració? Ara tothom... És més fàcil gestionar funcionaris que gestionar personal laboral. Quan diuen, per fer coses hem de laboralitzar els funcionaris, el meu criteri, no. Gestionar és molt més fàcil gestionar funcionaris que gestionar personal laboral. Segurament els que diuen això no han gestionat mai personal laboral. Per què? Hosti, aquest no era el tema, eh? Aquest no era el tema. Ara ja tenim tema. Ja tenim tema. Ho podeu preguntar, senyor, el dia 17 de novembre, no? Ara, hi ha coses elementals, no? Suposo que el Consell de la Dictat de Recursos Humans ens pilla. Venim de cultura, no es fan preguntes. Quina jurisdicció és la competent per resoldre els conflictes en el món personal laboral? La jurisdicció social, no? Valors que impregnen la jurisdicció social? Indubio pro operari, l'empresa és molt mala, el treballador és molt bueno i hay que defender al treballador. En general, el que impregna és això. Després pots trobar un magistrat, que sigui més no sé què, l'esquema és aquest. La relació és d'igualtat. En teoria, tu firmes un contracte i és una persona que si no en contracta amb una organització. Per a l'administració és un nomenament. Tu vas anar allà i dius, escolti, em podria fer un nomenament? Bueno, et nomeno, però et nomeno. Hi ha una relació de subordinació, una relació especial de subjecció, que es deia abans, no sé si es continua dient això, i per tant hi ha una relació de subordinació. Hi ha un tema, l'article 103 de la Constitució, si dic bé, que és la defensa de l'interès general. Tu quan estàs... Tu, en lloc d'anar al laboral, vas al contenciós administratiu. El contenciós administratiu, el principi que prima és el contrari. El contenciós administratiu prima, el principi és salvar l'acte, el principi de que... El que diu l'administració és veritat i tu has de demostrar la presumpció de veracitat del que diu l'administració. Això és molt important. Bé, no segueixo, però... No, però jurídica és real. O sigui, és jurídica, efectivament, però és real. Bé, us explico, per exemple, el tema del non-stop a metro. Doncs, a veure, la ciutat de Barcelona tenia un problema, o tenia uns quants problemes, i un dels problemes era que el metro no funcionava la nit de Sant Joan, no funcionava la nit del 31 de desembre i no funcionava la nit de la Mercè. Què passava amb això? Doncs cotxes circulant, problemes de trànsit, accidents, etcètera, etcètera, no? Era un lío. Una nit que hi havia molta mobilitat, molta gent al carrer,
i resulta que el transport públic més important de Barcelona, que era el metro, estava parat. I no únicament estava parat, sinó que els treballadors, normal, el que demanaven era que en lloc de tancar el metro a les 10 o les 11 de la nit, que s'avançava una mica el tancament aquests dies, per permetre que els treballadors poguessin menjar la coca i el matasuedres i aquestes històries a casa amb la família, pues lo que la ciutat tenia interès, lo que els que governaven la ciutat en aquell moment volien, era precisament el contrari, era permetre que el metro de Barcelona funcionés aquestes nits. I a mi em va tocar pues, fer la negociació amb els sindicats de dir, senyors, volem obrir el metro tota la nit. ¿Vale? No entraré en la negociació col·lectiva, que no és el cas, però, clar, repercussions sobre això. Pues repercussions, quan vaig arribar, vaig signar l'acord i vaig signar la possibilitat de fer-ho, a part de la certa desconfiança per part dels treballadors de l'empresa, pues, bueno, primer problema, signem a no sé quina hora i a les 8 del matí m'està trucant el director de Recursos Humans de Ferrocarrils de la Generalitat i em diu, Lluís, què has fet? I dic, què passa? I diu, home, que si obriu vosaltres, nosaltres hem d'obrir també. Envia'm el document i a veure si sóc capaç de convèncer els meus també, perquè si no, clar, obriràs tu i nosaltres no obrirem. Això s'avisa. Dic, mira, ha anat com ha anat. Clar, Ferrocarrils de la Generalitat disgustats. Després es van apuntar ràpidament, els sindicats d'ells també van signar i van obrir també els sindicats de Ferrocarrils de la Generalitat i vam obrir nosaltres. Preparar el tema amb Guàrdia Urbana. Preparar el tema a les empreses del metro, que el metro, clar, és el personal de metro, però la neteja, no sé què i tal, són empreses subcontractades, adjudicades, de no sé què i tal, que va ser un lío la gestió de tot això, que no es podeu imaginar, perquè a més això ho van signar i faltaven 10 dies. Una vegada, no? El primer any va ser, la primera vegada que vam obrir va ser la nit de Sant Joan, o sigui, per tant, la nit del 23 al 24 de juny de l'any 99. ¿Vale? I la segona va ser més divertida encara, perquè va ser la nit del 31 de desembre, del 99 al 2000, o sigui que se sumava la segona nit que obríem amb el famós efecte 2000. Us en recordeu això? Jo crec que això no m'importa que es gravi, jo crec que això va ser una estafa. Perquè es van dir que es pararia tot, que no funcionaria, que caurien els avions, es pararia el metro, els ordinadors no sé què, l'efecte 2000, es van gastar tots una pasta de no sé què i tal, després no va passar res, i clar, quan preguntaves a les... Hòstia, les empreses que s'han gastat pasta en fer l'actualització i l'adaptació a l'efecte 2000, les que s'han gastat la pasta no han tingut cap problema, però és que les que no se l'han gastat no han passat res tampoc. I de consultoria i de no sé què i tal van pagar tots unes quantitats de diners enormes. Bueno, és igual. Jo em vaig passar la nit amb la copa de cava a la Sagrera i al centre de control de metro amb tot això. Problemes, bueno, clar, després, comunicació. Comunicació interna i externa, comunicació als ciutadans. Ningú sabia en principi, dius, hòstia, ara ja veràs, estàvem acollonits. Obrirem tota la nit, hem pagat una primera i no agafarà el metro ningú perquè ningú sap, perquè que normalment no funciona, ningú sabrà que el metro estarà funcionant. Bueno, campanyes, no sé si ho recordeu, no, clar, això, els que ho vivim, jo ho recordo, però premsa, ràdio, televisions locals, no sé què, el metro estarà obert per primera vegada, no sé què, no sé quantos i tal. Va funcionar, hi havia molta gent i va ser un èxit. Vam tenir un nivell de passatge molt satisfactori, molt més del que esperàvem, no? Però clar, estàvem molt preocupats de què passaria. A l'Ajuntament hi havia gent també que estava a favor i gent que estava en contra. Entre altres coses, perquè hi havia gent que volia obrir el metro tota la nit els 365 dies de l'any. I això va ser un pas i van dir, ja veuràs ara, si, com que hem fet aquest pas, si ara voldran, és igual, no parlo de colors polítics ni res, es podeu imaginar, doncs amb el joc de la política és igual, eh? I efectivament van començar, no, això ha de ser tota la... O sigui, en lloc de dir, heu fet un èxit, està molt bé i ha funcionat, no, això és insuficient, ara s'ha d'obrir 365 dies, tota la nit, no sé què, no sé quantos. Escolta'm, no, és ruïnós. O sigui, la ciutat de Barcelona no dona per tenir obert el metro tota la nit i el nivell de passatge no justificaria en absolut aquesta decisió. I després hi ha un tema molt important, que és que el manteniment es fa a les nits. I tu pots tancar el metro 3 nits, 10... Perdó, pots obrir 3, 10, 14, però la resta, o sigui, la resta, el manteniment dels trens i el manteniment de les infraestructures fa les nits. No és, i aquí no estem acostumats com altres països que arribes al metro i et diuen avui la línia 1 va de tal a tal i de tal a tal no va. I per què? Per manteniment. Home, això
estar aquí, no, jo crec que no s'ho podem permetre, però en aquell moment no s'ho podien permetre. Hi ha explotacions que és més barat pagar el personal de dia, el personal de tal, i manteniment el fan de dia. Paren les línies, paren un tros, bloquegen i diuen, escolta, funciona d'aquí a aquí, la resta està de manteniment. Què més? Pues, què us imagineu? Què més hi va poder dir alguna cosa en relació amb això de per què volíem obrir? Hem parlat de Ferrocata, les empreses de neteja, de manteniment, la Guàrdia Urbana... Què més? Què van dir els taxistes? Hòstia, cabrons! Que aquesta és una nit bona per nosaltres, una faena, perquè estem allà no sé què, però nosaltres aquí facturem una pasta aquesta nit perquè la gent veu, la gent no sé què i tal, la gent deixa el cotxe i si obriu el metro, clar, doncs, ara no recordo xifres, però van haver-hi 1 milió i pico de viatges, si no recordo. No em feia cas de les xifres, però moltes, va funcionar molt bé. Els taxistes estaven que trinaven. Estaven que trinaven. Com vam gestionar això? Pues sabeu que hi ha una cosa del taxi que depèn de l'Ajuntament de Barcelona, reunions allà. No sé si al final va significar un increment de les tarifes del taxi o no sé què va passar al final. Perquè... O sigui que fas una cosa que està bé. Home, hi ha unes coses que estic orgullós que tinc guardada. Les meves antigues companyes de Vall d'Hebron, de traumatologia, clar, el dia del 24, la nit del 23 al 24 es munten serveis especials per tema dels petardos i per tema dels accidents de trànsit de la gent que anava beguda. I em van enviar un correu electrònic, el tinc guardat a casa, dels que estic orgullós, que un dia me'l marcaré, dient, Lluís, sabem que això és cosa teva, bueno, és cosa meva relativament, però estem molt contentes perquè tota la nit no hi ha hagut ni un accident de trànsit, no ha vingut ningú i no hem tingut cap problema. Encara fa una mica d'això, no? Perquè jo crec que va tenir una repercussió important sobre la ciutat en tema d'accidents, en tema de mobilitat i en temes de... Més coses, a veure què us sembla, que us recorda aquesta història, més repercussions. No? No us agrada aquesta idea, no us agrada aquest projecte, no us motiva tant com l'altre, no? A veure. Una pregunta, per exemple, tu tenies recolzament institucional previst? O sigui, quan el sector del taxi es va rebotar, qui va anar a parlar amb ells, tu? No, l'Ajuntament, jo no. Jo era un desgraciat, jo era el director de personal del metro. La pregunta és, ja estava previst? No. Bueno, a veure, us diré, a mi el director general, uns mesos després, em va trucar i em va reconèixer que no tenia ni la més mínima esperança que això sortiria endavant. O sigui, aquí no estava ben gestionat el tema relacional perquè ningú s'esperava que això, que aconseguiríem un acord amb els sindicats per poder fer-ho. O sigui, a mi el director general, això que et fan és el director general alguna vegada, tira a veure si no sé què. Clar, perquè aquí... I va sortir bé, i no s'esperava ningú. Per això no estava ben preparat. O sigui, van haver de córrer perquè... O sigui, el gran premi d'aprenentatge d'això va ser la sensació aquesta que a vegades, no?, t'envien, a veure, dic amb molt de respecte, és la seva funció com a director general, enviar-te a provar a veure què passa, pensant que les possibilitats d'arribar a un acord eren d'un 0,00023%. La reivindicació sindical era, al revés, era avançar l'hora de tancament per poder marxar a casa. Per cert, deixa'm dir una anècdota. Com que vam fer la primera nit, la nit aquesta de Sant Joan i tal, jo vaig cometre un pecat de paternalisme, pecat, i van contractar amb el CIRE. Sabeu el que és el CIRE, la majoria d'ací? Van contractar amb el CIRE, que es van preparar uns pícnics amb un tros de coca i amb un pot de moscatel. I es van donar als conductors del metro un tros de coca i una ampolleta de moscatel o de... No, de mosto, de mosto. El moscatel té alcohol, era de mosto. Però clar, no podies anar... Cuidado. De mosto. Es van tirar tots a la via. Van aparèixer tots a la via. Tots. I a més es van enterar que l'havien fet a la model... I hòstia, estos cabrones no van aquí la model. Però per què van? Perquè van rebutjar, van dir, això és paternalisme, tu ens pagues la prima i ens deixes tranquils i a mi no em donis
ni la coca ni el tal. Yo vaig pensar lo mateix que tu, ¿por qué no? ¿Por qué no? Porque son muy chulos. El que m'interessava destacar és que hi ha impactes que es poden preveure. O sigui, quan tu has dit, a veure, havíem de parlar amb Guàrdia Urbana, havíem de parlar o avisar les empreses de neteja, a les unitats de manteniment, etc etc. No? Però que s'empipés Ferrocarrils de la Generalitat o que s'empipés el sector del taxi, o sigui, no hi penses, no? Aleshores, aquí és on em dona la sensació que necessites tenir l'esquena una mica coberta, no? Però aquí el que et cobria l'esquena era el projecte en si, o sigui, l'Ajuntament és el mateix, jo personalitzo en el director general, però l'Ajuntament no es podia creure que havia aconseguit trencar això era una bandera. Les havíem agafat una bandera al sindicat obrint aquestes nits. I per tant, l'Ajuntament, quan va veure que estava assignat, que era baratíssim, perquè a més van cometre un error de negoci als sindicats, van dir, perquè no, perquè això nosaltres és la família, no ho fem per diners i no sé què, però la nostra família, nosaltres volem anar a casa perquè volem fer la coca i la copa de cava amb la família i no sé què tal, i no és un tema de diners. Ah, no és un tema de diners? Però escolta, pocs diners. Jo el que faig, o sigui, el secret va ser que vam fer la mateixa activitat dels mateixos trens del dia, es van espaiar, van retrasar l'horari de sortida i per tant l'horari de recollida, i es van menjar de les 4 hores que està tancat normalment el metro a la nit. Els que havien d'entrar a les 4 van entrar a les 6 i els que havien d'agafar el tren a les 6 van agafar a les 4. I amb això vam allargar, el servei era baix, o sigui, el nivell de freqüència, la freqüència era baixa, però es va costar 4 xavos. Uh-huh. Es va costar 4 euros. Però van dir, és molt dignes, no? Això no és un tema de diners, és un tema de que nosaltres volem no sé què, no sé quantos, van fer un tema de voluntaris, un tema de no sé què, garantint uns mínims, i si no hi havia el número de mínims, no us explico la negociació perquè que no era això el tema, no? Però per molt pocs diners, simplement en la mateixa plantilla, en les mateixes persones, i se pràcticament paga hores extres, el que van fer és baixar una mica l'oferta a la tarda i traslladar l'oferta de la tarda a la nit i avançar una mica l'oferta del matí, i amb això van cobrir el servei. Es va costar de risa. Ara, la sorpresa, o sigui, es va agafar, dic, mala gestió relacional, perquè ningú pensava que això sortiria, no ho pensaven, es va agafar descol·locat, va ser un èxit inesperat. Per això es van enfadar els de Ferrocarrils, els de taxis s'haguessin enfadat igual, però Ferrocarrils tenien molt bona relació, els de Ferrocarrils contínuament estaven en contacte, els explicaven les coses, el que fèiem i el que no. No sé, s'entén o no? No, li estava donant voltes perquè a vegades el projecte pot fracassar precisament per explicar-lo massa. Perquè tu imagina que ell truca a Ferrocarrils i els Ferrocarrils diuen, ostres, vaig a parlar amb els meus sindicats, la lien, perquè igual no negocia tan bé, i acaben fent un front comú amb els de TMB. I llavors el que era un projecte teu acaba sent un... Perquè a vegades també els projectes, no sé fins a quin punt, no has de, saps que els tens, però tampoc saps, a vegades, anar de cara i explicar-ho tot... Mai no se sap. No, dic que mai se sap, vull dir, però que la norma jo... No, anireu a mi, perquè a mi m'ha passat, llavors reps hòsties per totes bandes, segons quins projectes són, perquè tothom se sent amenaçat, i és lògic, igual els taxistes no veuen que com que el metro està obert tota la nit, gent que abans no sortia, ara surten, i són els usuaris que van pel... O sigui, a partir d'aquí qualsevol interpretació és vàlida, no? El que passa és que cadascú... Perdó. Però bueno, que això d'explicar-ho, que no sabria jo dir quan s'han d'explicar les coses, tampoc. No, és difícil, moltes vegades dius, bueno, i ara això és de fer-ho, però quan? És el moment, m'espero. Moltes vegades ho fas de bona fe, mira, jo t'ho explico obertament, no sé què tal, i pam, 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 i tot. No hi ha... Aquí funciona molt per intuïció. Aquestes coses jo m'he guiat sempre per la intuïció. I a vegades m'ha sortit bé i moltes vegades m'ha sortit malament també, no? Igual que la planificació, a vegades s'oblida, a vegades... A veure, si algú pensa que amb... Perdoneu, ara no sé si faig una cosa inoportuna, però amb aquestes sessions de formació, amb ESADE, amb l'IES, amb Wharton, amb... no sé què tal... A veure, podem donar pistes. Podem donar pistes. Però amb això no s'arregla, sí. Sempre hi haurà... coses que són incertes, encàrrecs mal fets, encàrrecs no fets,
coses que et canvien sobre la marxa. O sigui, jo crec que la meva experiència en la gestió pública és d'estar contínuament preparat per canviar de cavall, per canviar de i per improvisar, perquè la planificació, a veure, està bé, s'ha de planificar i s'han de fer les coses, però sempre s'ha d'estar preparat. No pots agafar-te una planificació, un projecte i posar-te les orelleres i... perquè la cosa és... la realitat és molt canviant. És molt canviant. I nosaltres estem molt a prop del poder polític i el poder polític en moltes coses, moltes vegades, és molt vulnerable. I no ho dic en to de crítica, és que és així. És molt vulnerable. Per exemple, la negociació col·lectiva sempre s'ha dit. Negociació col·lectiva i poder polític, horrorós. Horrorós. En molts països, en Itàlia, per exemple, la reforma del decreto Amato aquest de fa no sé quants anys i tal, van treure la negociació de l'entorn polític. L'Estatut va ser l'empleat públic nostre del 2007, que això no s'ho ha mirat ningú. L'Estatut nostre del 2007, l'Estatut va ser l'empleat públic, hi ha un article que diu... algo així com les administracions públiques podran encarregar la negociació col·lectiva de la negociació amb els sindicats de funcionaris a uns tercers de no sé què, no sé quantos. Què fan la Caixa que ha citat abans o la banca en general i tal? La banca no se senta a negociar amb els seus empleats. El banc de Sabadell, el banc de no sé què, el banc de no sé quantos. Aquí hi ha uns despatxos d'advocats normalment a Madrid que se senten amb els tios allà, posen cara de pòquer... No se senta el senyor Oliu o el senyor Guardiola o... No se senten a negociar amb els sindicats, I aquí, indirectament, està el president de la Generalitat, està sentat a la mesa de la negociació. I això és molt vulnerable. Però és el que és. I per això reps un dia una trucada i diuen s'ha de firmar lo dels sexenis. Hòstia, no havíem dit que no. Però no ho dic com a crítica, no, és el que és, és el que hi ha. I la gestió pública està plena d'aquestes... no sé. Jo recordo aquí ja, vaig dir que no parlaria de justícia, però bueno, jo tenia un pacte, tenia un acord amb els sindicats de presons l'any 90-91, que eren 6 milions de peles, no estava malament, però unes històries d'unes millores, de no sé què, no sé quantos i tal. Els sindicats van dir, ah, no ho signem perquè pensem que tens més diners i que no sé què tal, que no, firmeu, que no sé què tal. No van signar i van perdre 600 milions. El director general va canviar, li va girar el vent, va dir que no i es van perdre 600 milions. Encara els veteranos dels sindicats de presos encara se'n recorden d'això. Perquè a més se'n van saltar, van dir, bueno, doncs Lluís, farem una cosa. Com que no creiem que tens més diners i no sé què tal, anirem a veure el director general. Van anar a veure el director general, que era l'Ignasi García Clavel, i van sortir del seu despatx a hòstia. 6 milions de peles d'increment de la massa salarial que es van perdre. Segurament tenia raó el director general, jo no dic que no. Però... va, més preguntes. No s'ha agradat el cas aquest del... bueno, jo estic molt orgullós del tema aquest. Què us explico, per exemple? A veure, què? Alguna pregunta? No, bé, a mi m'interessava pel tema dels imprevistos. Sí, tot el cas aquest, tal com l'has explicat, a mi m'ha transmet una certa sensació de vamos a provar què passa i ja veremos. Sí, és clar, així. Que dius, ostres, esto es poco serio. A veure, això ho vam estar discutint la primera sessió. No sé si serà poco serio o muy serio, però cada vegada més s'ha de funcionar així. Perquè és impossible preveure o planificar tot el que hauries de preveure o planificar. De la mateixa manera que tu, com la cosa més natural del món, dius, mira, jo ho vaig decidir més per intuïció que per una altra cosa, un altre escàndol. A veure, cada vegada més els comandaments preneu més decisions per intuïció, perquè davant d'un entorn supercomplex, superincert, en què t'has de basar? Doncs en el que abans es deia l'olfacte. No, és que estic absolutament d'acord. A veure, tenir totes les variables... és impossible. Fa 4 dies es deien l'economia va malament perquè Xina va com un tiro i si Xina creix el no sé què, no sé quantos, és dolent per nosaltres i nosaltres no podem no sé què perquè Xina no sé què s'està menjant i no sé què i tal. Dius, bueno, doncs serà així. I ara diuen, l'economia va malament, per què? Perquè Xina va malament i com que Xina va malament, doncs repercuteix. Dius, ja, però què queda més bo o és dolent que Xina vagi... no?
Pues igual, pues, qui té les variables? Qui és capaç de posar-se davant d'un ordinador i pensar com afecta l'economia mundial que el creixement de Xina sigui del 4% o del 4,5% o del 3,42% o jo què sé? És impossible. És impossible. I en la gestió pública cada vegada passen més coses d'aquestes. Tots els factors, tots els elements de judici, és que no els tens. A veure, jo us he explicat abans, tu ho deies això. A mi el dia... Era un diumenge, eh? Era un diumenge, el dia 4, un dilluns, la nit del diumenge i el dilluns. A mi quan em truquen i em diuen que ha cessat el president de la Generalitat, el conseller Rius, i que tenim l'acord sense signar, jo em volia morir, però ho dic de veritat. Clar, us he dit abans que el dia 29 d'octubre, quan vam signar l'acord, la meva gerent, la doctora Alicia Granados, i el conseller d'Economia es van penjar el telèfon i es van engegar a fer punyetes. I quatre dies després hi ha un canvi de govern que s'havia de fer igual, que al final no s'hi tenia a veure o no, però es va encarregar al conseller que jo li havia explicat i que havia impulsat el projecte aquest i tal. Jo vaig veure que tot el projecte anava a la merda. Perdoneu l'expressió. I van posar el conseller Pomés, que jo ràpidament vaig anar i li vaig explicar el projecte i no sé què i tal. Però en joc del conseller Pomés, el que coneixia feia molts anys i tenia bona relació amb ell, posen el conseller... És igual, no sé, no tinc ni idea. És igual, no vull donar noms. Un conseller diferent, que jo no tenia relació amb ell i que no em coneixia i que no sé què i tal, i segurament el projecte és el carregament en aquell moment. No sé, però de veritat, no estic parlant d'un futurible, una cosa... Jo estic convençut que amb un altre conseller ens tomben l'acord, el revoquen i no passa el filtre del govern. Estic convençut. Això ho veieu o no? Amb tota normalitat. Jo entre el dia 4 i el dia 11, que és el dia, em sembla, que va haver-hi consell tècnic, que va venir el Ramon Meseguer amb el cotxe, a la porta de l'ICS a recollir els expedients, diguem-ne, els acords, assignats amb el segell original i tal, i es va portar al consell tècnic, perquè després passés pel govern, i quan em va trucar em va dir que estava assignat i que l'havien posat al segell del consell, i vaig respirar, però jo pensava que s'havien quedat sense acord. Enteneu això? No? El que estaria bé és que sortissin experiències també vostres, no? De situacions que tenen a veure amb el tema d'avui, no? És a dir, fins a quin punt un projecte tècnicament ben dissenyat tindrà viabilitat o no en funció de si gestionem tot això, no? Segur que aquí a la sala teniu experiències en aquest sentit. També experiències tan reeixides com doloroses, no? De bons projectes que potser han quedat al calaix perquè se'ns han posat en contra qui tenia autoritat per bloquejar el projecte, no? Sí, sí. Algú s'anima a explicar alguna experiència en clau personal? Sí que tenim la història d'un èxit, una mica com el del non-stop, quan la Generalitat va migrar el seu catàleg, el que s'hi gestionava era un sistema informàtic molt antic, i va haver de migrar. Llavors teníem l'experiència d'altres xarxes que havien migrat també, i que ho vam fer, ara no me recordo si ho vam fer abans o després, però sí que sabíem que els altres pararien biblioteques, pararien serveis de préstec. I de fet van haver part del territori que van estar 3 o 4 dies que tu anaves a la biblioteca i no podies fer préstec. Però nosaltres vam dir que no, ni hablar, que això no, nosaltres no ho acceptàvem, que no podíem deixar les biblioteques 3 o 4 dies sense préstec. I era el mateix proveïdor de tothom. Me recordo una empresa americana, em va fer molta gràcia perquè li havia dit, escolta, mira, nosaltres no podem deixar els ciutadans 3 dies sense que puguin fer préstec. S'havia de parar la màquina perquè, clar, s'havien d'agafar les dades, migrar-les i el préstec... I l'exemple era, imagina-vos la Caixa, que també canvia sistemes informàtics i que un dia us envia un... Escolti, de dilluns a dimecres vinent no treguin diners perquè estem migrant els saldos i això, i clar, no toquin els moviments perquè si no ens podem migrar. Van dir, això no pot ser. Llavors vam parlar amb l'empresa americana i la resposta va ser molt maca. És que nosaltres no trabajamos los sábados. Clar, a mi se'm va, clar, jo, pobre funcionari... que sempre m'he sentit el neoliberalisme americà, vaig sentir això, vaig dir, com que no treballeu els dissabts? No treballem els fins de setmana. La idea nostra era, aprofitem el cap de setmana per fer les migracions i dilluns, quan ara obrin les biblioteques, que serà per la tarda, ja tindrem el sistema migrat perquè tècnicament era possible. Però aquí el problema era l'empresa, que deia que ells no treballaven el cap de setmana. Però jo em vaig quedar,
Llavors vam canviar el discurs, vam dir, a veure, quan cobreu per treballar el cap de setmana? Perquè nosaltres volem migrar el cap de setmana. I sí, sí, les biblioteques van tancar al migdia, llavors dissabte per la tarda i diumenge pel matí es van fer les migracions. Dilluns pel matí es van acabar de fer les càrregues del que s'havia fet dissabte pel matí i per la tarda es va obrir i la gent no es va donar compte que havien migrat. Que és el que volia l'empresa americana, que paguéssiu el plus. No, perquè tenien molt bona... No, és que realment no els havia, ningú els havia plantejat mai al món fer una migració aprofitant el cap de setmana. Llavors que els va sorprendre molt que nosaltres els hi diguéssim, perquè tothom assumia que bueno, jo tanco la biblioteca i si he de migrar, migrem. Nosaltres vam dir que no, que home, tampoc era tan complicat fer-ho bé. I aquest és bonic, l'altre, bueno, i la gent es va quedar i tothom va fer les hores que va fer, no es va haver de pagar res perquè tampoc teníem diners per pagar la gent, però a la gent li feia il·lusió migrar i que el projecte estava bé i la directora general va apostar pastetes i no li vam tirar. I estàvem tots allà als plans de contingència perquè clar, pensàvem, bueno, ara migrarem, farem les proves, no quadrarà res, tot allà l'equip preparat, l'àrea TIC, tothom, sempre ens queixem de l'àrea TIC i tal, però escolta, perfecte, diem tots els plans de contingència possibles separar bé, però no va passar res, com l'efecte 2000, fins i tot va ser com decebedor, no? Perquè vam dir, hòsties, no passa res, teníem allà un comitè d'emergència a tots els territoris, va ser avorrit, perquè clar, tots allà esperant a veure què passés, algo, no va passar absolutament res. Bueno, hi ha coses que surten bé i l'altra, bueno, pues, no sé, ja està, és un rotllo que no sabia si passaria. Sí, home, sí. A veure, podem començar a mirar les preguntes, no? A veure quines conclusions traiem, no? Òbviament, aquí hi ha una mica de trampa. Les preguntes van sortir després de preparar la sessió, o sigui que no van ser a priori, no? Perquè a mi semblava que les respostes a aquestes preguntes, a partir de l'experiència del Lluís, eren bastant òbvies, no? És a dir, per què els comandaments han d'acabar amb aquest món relacional, no? Bueno, perquè projectes com aquest, si no, no tiren endavant. Tu ho has dit abans. Escolta, primer necessites un bon producte. Si no tens un bon projecte, pues, deixa-ho, no? Després has de comunicar-ho bé, però finalment has d'aconseguir que tota la gent que necessites tenir a favor la tinguis a favor. Bueno, tampoc tens tothom a favor, sí, a veure. La massa crítica mínima, però sempre, a veure, intentar fer un projecte d'una certa envergadura tenim tothom a favor, jo no ho he vist mai. O sigui, sempre hi ha algú que està esperant que, bueno, que no té aquest interès, o que té, ja ho he explicat abans, no? O sigui, que li interessa que surti malament. Una altra cosa és que pugui parar-ho o que... Clar, si al final tens tothom en contra, evidentment el projecte cau i te'l menges. Però que no pots aspirar a tenir tothom a favor. Ara, de fet, amb la gestió de stakeholders, que en la primera sessió la vam mencionar, però tampoc hi vam entrar, hi ha una categoria que és especialment perillosa, que és la que tu has de gestionar relacionalment amb tots els ets, que és la categoria de stakeholders que tenen prou autoritat per parar-te el projecte i que tenen seriosos dubtes de que no tinguin ganes de parar-te el projecte. Llavors, aquesta categoria de stakeholders, no warning, o sigui, llum vermella directa, i no tiris endavant si no tens un mínim de protecció d'aquesta situació. Per més o menys el projecte. I que a vegades alguns dels que t'has en contra no ho saps, no ho identifiques, perquè hi ha gent que està en contra però que tampoc no t'ho diu obertament. Estan amagats allà. Jo he participat en un projecte d'aquest tipus i que el Departament de Justícia alguns coneixereu que he participat, eh? L'ho trasllat a la Ciutat de la Justícia. Posa en marxa, funcionament i trasllat a la Ciutat de la Justícia. Però era important que l'estament judicial, que tenia la capacitat, no sé si per aturar-ho, però sí per ralentir-ho, segur, s'ho cregués.
o com a mínim no s'hi posés del tot en contra. Complex. Jo només hi vaig participar, però complex. O sigui, moltes coses. Allí sí que s'havien de gestionar moltes coses que jo sí que puc dir que els meus caps, tots els que vaig tenir de principi al final, i tots els que vam treballar, bueno, més encerts o menys, jo també n'estic molt orgullosa d'haver participat. Complicat. Jo només volia fer una... Jo crec que és important que els caps, a veure, jo soc comandament intermig, o allò que em digueu comandaments intermigios, he tingut sempre molt bons caps, diferents, però molt bons caps, és important que el cap s'ho cregui. Si el cap s'ho creu, la gent va darrere. Si el cap no s'ho creu, la gent no va darrere. El horari, però si el cap s'ho creu i t'enganxa, no una persona concreta, sinó l'equip, la gent va darrere. Jo vinc del Departament d'Interior. Clar, sembla que parlem del passat. Quan parlo així, sembla que ja ens hem fet tots grans. Jo he viscut el desplegament del cos de la Policia de Generalitat de Mossos d'Esquadra. He vist començar el trànsit a tota Catalunya. Quan ho dic, a vegades la gent li diu, ostres, ja ets una històrica. Ens ho creien, tots ens ho creien. Des dels que havien dalt, els que... I clar, i tots anàvem a una. Ningú va cobrar per anar una nit a veure si... No. Jo crec que és important creure les coses. Ara és més complicat, per tot plegat. Perquè tot és més difícil. A tot arreu. Però tenir caps que s'ho creguin i que transmetin això a tothom, és bàsic, per tot això. Sí, sí. Estic resultant d'acord. L'estament judicial, no sé, em serveix l'exemple, m'ha vingut en seguida al cap, perquè és un estament, a veure, secretaris judicials, fiscals, però jo hi he treballat i segueixo treballant, és un món que conec molt. Però clar, potser no serveix el mateix model de relació que pels policistes, o pa, vostè ha esmentat, que sols, quin altre món. És tot un... Els metges, que els conec menys, bueno, com a usuària, però quin acte dels metges, ostres. Els enginyers. Perquè tu ho has explicat, que va ser molt fàcil l'acord amb el sindicat de metges, però l'altre dia no em vas dir exactament això. No, jo crec que al final era un projecte una mica com el que explica ja la Ciutat de la Justícia. Tu pots tenir uns jutges que no vulguin, que no sé què estiguin en contra, però tu veus aquests edificis, la inversió que s'ha fet allà i tal, i saps que això és imparable. Jo crec que va haver un moment que el projecte aquest ho vam fer, mira, vam tenir sort, perquè no seria capaç de dir-te quina va ser la clau, però tothom veia que era imparable. I nosaltres al final estàvem convençuts que era imparable, malgrat el que he dit abans que no el ratificava el govern i tal, però al nostre nivell era imparable, perquè la gent estava, els metges dels hospitals en general, els que eren líders d'opinió i tal, estaven per la història, l'infermeria, la tal... jo crec que hi havia un moment que tenia una inèrcia, el mes de juny jo ja vaig veure que això era imparable, em faltaven els 3.000 milions aquells que us he dit abans, però dic, bueno, si no ho farem més barat i si no ja veurem com ho fem i tal, però jo creia ja, jo estava convençut el mes de juny que signàvem i que seria un acord. Sí, però si pots evitar tenir molts enemics, millor. Això ho pots fer amb un, però jo normalment no m'agrada... Saps què vull dir? No saps. Jo no humillar ningú o deixar-ho en evidència d'una manera molt evident o tal. Ja no t'entenc, però... Sí. Sí, no sé. No sé, no sé. Tu vas avançant, vas tirant endavant el projecte i tal, i quan trobes una pedra que no sé què tal, busques la manera d'evitar-la, passes al costat i dius, bueno, ja tornarem, ja veurem. Jo, per això deia, no? Van fer com el Ciutat de la Justícia, era una cosa que ja era imparable, era una bola tan enorme ja al final, que si ho es posava en contra, bueno, torno a repetir el que he dit abans, el conseller d'Economia ens va dir a les 8 del vespre que no signéssim, i vam signar. Van fer bé o van fer malament? No ho sé.
No ho plantejava com una primera opció. No estic dient, no era un del sindicat i tal, era el conseller d'Economia. O sigui, un punt de locura teníem, en aquesta història, un punt d'això de... Però estàvem convençuts del que fèiem. I com diu un amic meu, per guanyar has d'estar disposat a perdre. Estaven disposats a perdre. Doncs que de vegades projectes com aquests són una mica encreuats, com les cruzades, no? Enteneu? Un montón. No lo sabes bien. No tiene nadie ni idea. Más claro, el proyecto de la Ciudad de la Justicia, yo sí he ido a favor, pero me he encontrado muy sola. Somos unos cuantos. Sigue habiendo muchísimos problemas. Tenemos un problema enorme con riesgos laborales. Yo sí. Riesgos laborales tenemos un verdadero problema porque la Ciudad de la Justicia debe ser una cosa infectada. Debe serlo, porque los funcionarios van a riesgos laborales, porque le salen bultos, porque como es un edificio cerrado que no tiene, que la ventana no se abre, salen bultos. O sea, esto en el siglo XXI, o sea, de verdad, y eso, tenemos ese pequeño problema. ¿Bultos de qué tipo? En las piernas, cuando sale un grano, esto es por la Ciudad de la Justicia. Y cuando tienes dolor de cabeza, es por las ventanas que no se abren. Y esto me lo tengo que escuchar yo, y compañeros míos, y entonces se van a riesgos laborales al médico y les da la baja. Y entonces el problema es que la secretaria o el secretario no atiende los problemas que tienen. Esto es muy bestia, esto es real. Bueno, entonces, esto es un problema. Solamente un impulso, es que lo estás contando como broma. Como broma, porque es que como lo cuento en serio, mira, es que de broma no tiene nada, es muy serio, esto. Yo trabajo en bibliotecas. El Ayuntamiento de Barcelona cerró una biblioteca acabada de inaugurar en el carrer Urgell, creo que se llama Teresa Pàmies la biblioteca, porque tenía una enfermedad estructural producida por la electricidad, el wifi y todas las historias que producía pérdida de masa muscular. Yo el caso de la Ciudad de la Justicia no lo conozco y tendrás toda la razón. Pero cuidado, lo sé. No lo sé, yo no soy médico, perdona, yo no soy médico. Yo no soy médico, pero está claro que están haciendo estudios continuamente y están pasando. Hay casos, todo lo que quieras. La biblioteca estuvo cerrada 2 años y no se volvió a abrir hasta que se demostró que había pérdida muscular. Pues se efectúa un estudio y ya está. Esa enfermedad tiene un nombre, hipotrofia, no sé qué. Sí, le llaman edificio enfermo. Se efectúa un estudio, si está enfermo, pues se le cura. Lo que no puede ser es una excusa de todo. Eso es lo que no puede ser. No se pueden amparar las bajas de los funcionarios en que el edificio está enfermo. Cuando están haciendo estudios continuamente y están, yo que me quedo a trabajar montones de tardes, me están viniendo a mirar el aire acondicionado. Lo sacan, lo ponen, lo estudian, hacen informes. El edificio no está enfermo. Que puede tener para alguien que le influya, por supuestísimo. A todo el mundo somos distintos y a todo el mundo no le afecta lo mismo todo. Eso es una cosa de la justicia. Es un detalle sin importancia. Los cambios que se produce en la Ciudad de la Justicia, son terriblemente acogidos mal, todos. Hoy ha salido una ley nueva, el viernes salía otra ley nueva, el otro día salía otra ley nueva, en un mes han salido 4. Entran en vigor, o sea, esto es lo que se afecta. Bueno, esto es otra cosa más. Dices que has dicho que habías hecho la implantación, en la que iba para allí todo, ¿no? Se acaba de trasladar toda la parte de lo social. Bueno, tela. Entonces, todo esto, que dices, hay que convencer al CAP, si el CAP se lo cree, o sea, si el que está en la jefatura se lo cree, lo transmite, cierto. Pero claro, hay que convencerlos al CAP. Dices, es que habíamos hecho reuniones con jueces, secretarios, fiscales, bla, bla, bla. Muy bien, no con todos, ni mucho menos, ni ha llegado a todos eso, ni ha llegado. Entonces, que las comisiones se forman y se convence a esas comisiones para que lo transmitan, importantísimo. Es básico. Si no se transmite eso a los que están en la jefatura, está hundido el proyecto por completo. Ya
con esa garantía tenemos un pequeño atisbo de que a lo mejor tiene éxito, pero entonces se cansan los cargos de comandamiento, se cansan en explicar a los otros esto. No, señor, no se cansan. ¿Por qué? Porque no tienen tiempo material, porque nadie se lo ha dicho, porque no se hace ningún tipo. ¿Cuántos secretarios tenemos aquí? ¿Yo qué hago aquí? No sé qué hago. O sea, exactamente. Claro, pero esto es el ejemplo. Este es el ejemplo. ¿Por qué? Porque como es por la tarde y mi horario termina a las 2 o a las 3, ¿yo qué hago aquí? ¿Perder mi tiempo? No, yo gano mi tiempo. Pero esto es lo que tenemos. ¿Qué tenemos? ¿Problemas? ¿En qué sentido? ¿En qué? Hay que creérselo a los CAPs, claro, hay que darlo, hay que explicarlo, hay que hacer los proyectos que sean no solo el proyecto de quien lo hace, sino el proyecto que sea conjunto, que se transmita al proyecto. ¿Para qué? Para que entonces todo se vaya adelante, todo, y que cualquier incidencia, sea la ventana de turno, que molesta porque no se abre, esa ventana no sea lo importante. ¿Por qué? Porque hay un proyecto, hay un buen ambiente, hay un buen trabajo. Esto es lo importante. Voy a tener una pregunta. ¿Quién es el responsable de prevención de riesgos laborales de una unidad determinada? ¿Lo sabes tú? Porque a mí no se me ha presentado. Sí. Pero yo estoy llamando, he estado llamando y no lo he conseguido. No he conseguido hablar con es que el responsable es el jefe de la unidad. Pues, será el jefe, será el secretario, será el jefe del secretario. Mira, el jefe del secretario. Digo porque el otro caso que os iba a explicar, que tenía preparado por si queríais y tal, es un poco esto que estás diciendo. Yo soy un convencido del tema de prevención de riesgos laborales. Estoy desesperada de verdad, porque no sé cómo llegar a riesgos laborales y decir, a ver, ¿sabéis lo que está pasando realmente? Que alguien se pase, que yo les paseo, les explico y les digo, porque es que son ajenos, de verdad. Pero es que todo eso hay que gestionarlo. Bueno, alguien tendrá que, yo no sé quién es el responsable de aquello, pero a ver, yo una de las cosas que hice, por ejemplo, en el ICS, en todas las descripciones de todos los puestos de trabajo del ICS, aparece que es el responsable de riesgos laborales de su unidad. Desde un jefe de sección de anatomía patológica de no sé dónde, a un mando intermedio de lo que sea. En todos y absolutamente todos. Si no lo han cambiado, cuando yo lo hice, el cambio de organigrama en el año 2001, en todos los puestos puse que el responsable de prevención de riesgos laborales de la unidad es el jefe de la unidad. Es el jefe de la unidad. Es el jefe de la unidad. Mañana, ¿qué es lo que dice la ley? No es el servicio de prevención. El servicio de prevención es un servicio que ayuda, que facilita, que pone tecnología, que pone método y tal, pero el responsable es el jefe. Y mientras los jefes no lo asuman, y la responsabilidad es administrativa, civil y penal. Es que nos están llegando informes, ¿sabes? Están llegando, yo estoy viendo informes, no solo de todo, o sea, que de riesgos laborales, pone departamento, no sé qué, riesgos laborales. Y entonces son 3, 4, 5, 6 páginas, atribuyen las bajas de los funcionarios. Es que esto es serio, atribuyen, sin más, o sea, porque les han entrevistado y atribuyen bajas de funcionarios a gestiones de secretarios judiciales, hay demonios, es que esto es gordo, y nadie pregunta lo que está ocurriendo, Es que el problema no es la baja del funcionario, el problema es que permitamos que una persona vaya a trabajar en su puesto de trabajo, tenga un accidente de trabajo, tenga una enfermedad, tenga un no sé qué, un tal, hay que gestionarlo, hacer la evaluación de riesgos, hay que hacer el plan de prevención, hay que hacer el estudio de los accidentes. El estudio. Hay que hacer todo eso. Pero se basan en entrevistas a la persona. ¿Esto? Mira, os explico muy rápidamente lo que eso, que viene al hilo de lo que estabas diciendo. Cuando yo me incorporo al clínico en el año 2006, voy muy rápido. ¿Cuál es prevención de riesgos? No, pero lo explico porque es de tema relacional también, o sea. A mí me llama el director general, que era en aquella época el doctor Rodés, me llama y me dice, cuando llevo 3 meses ahí, o 2 meses, me dice, sí, 3 meses, me dice, Luis, ¿qué tal, no? ¿Cómo lo ves? ¿Cómo ves el hospital y cómo ves no sé qué y tal? ¿Y cómo ves tal? ¿Qué es lo que más te preocupa? Y le dije, lo que más me preocupa del hospital en aquel momento, en el año 2006, en el clínico, era la prevención de riesgos laborales. Me miró así como diciendo, nos hemos equivocado fichando a este tío. O sea, el clínico, el problema más grave de recursos humanos que tiene es prevención de riesgos laborales. Para mí lo era. En el año 2006 el clínico no tenía ni constituida la Comisión de Seguridad y Salud Laboral, ni estaba dotada la unidad, había unas personas allí que no les hacía nadie ni caso, ni tenía la evaluación de riesgos hecha, ni tenía el plan de prevención, ni tenía un sistema de información de tal, ni se hacía la investigación de accidentes, no se hacía nada. No se hacía nada. Y se queda así y dice, bueno, qué tío más raro, qué tío más relacional. Empiezan a desconfiar, este tío raro que hemos fichado, que no sé qué tal, ¿no? Claro, al cabo de un mes de ese día,
me llama, me dice, oye, sube un momento al despacho, subo a su despacho, y estaba allí el director, el que era el director general, que era el director médico, el gerente, estaba yo, y estaba el de la seguridad jurídica. Luis, ¿pero tú sabías algo de esto? ¿De qué? Que nos han avisado que la seguridad jurídica que ha ido por el juzgado a hacer no sé qué, y resulta que han visto allí que la fiscalía estaba cumplimentando las órdenes para citar al director general como imputados por incumplimiento de normativa de prevención de riesgos laborales. ¿Qué pasaba? Pues un problema relacional, no lo sé. Allí nadie se ocupaba de aquello. Era un tema que nadie lo planteaba. Había una orden de la inspección de cerrar la unidad de anatomía patológica, orden que se había incumplido. Van a tener cojones los inspectores de cerrar el clínico. ¿Esto es relacional o no? ¿No? Van a tener cojones de cerrar el clínico. Pues sí, pues sí. Y te citará la fiscalía y te meterán un paquete que te mueres. Si tienes una orden de cierre de una unidad porque tienes la unidad de anatomía patológica con los formaldehídos, con los no sé qué y tal, y no haces nada. Las campanas extractoras estaban puestas allí, pero no estaban enchufadas. O sea, es como un extractor de cocina, ¿no? No sé, unas campanas, unas cosas muy tecnológicas, muy caras y tal, y estaban puestas y nada, y el tubo no iba a ningún sitio. Y tema relacional, la responsable de ese instituto se lo había callado y no había dicho nada a nadie porque le parecía una tontería. Hasta que la fiscalía no hizo eso, no tuve yo recursos, yo aproveché la oportunidad. Digo, bueno, vamos a ver. Arreglamos lo de la unidad esta, arreglamos lo de los formaldehídos, arreglamos los no sé qué. O sea, tú puedes comprar los formaldehídos diluidos al 0, no sé qué o al 0,3% y te lo venden ya tal. Pero como era más barato, lo compraban sin diluir. Y total, unos garrafones allí que manipulaban allí con... Y es verdad que la gente enfermaba y que la gente se ponía mala. Son los comienzos de las cosas, se hacen mal. No sé si es relacional, Luis, pero aquí entra inspección de trabajo. Jurídico relacional. Por tanto, los temas esos de cómo se llama la enfermedad, está como le digo en Arala. ¿Eh? La lipotrofia que está, no sé qué y tal. Pues, a ver, a mí, yo creo que es verdad. Yo al principio creía que era mentira, que era un invento.